Matadepera. El seu nom és d'origen medieval i el podem separar en dues parts. Mata, que es refereix als boscos de Sant Llorenç del Munt, i de pera, de pedra, i per tant significaria el bosc de la pedra. Si hi ha un edifici curiós aquí a Matadepera, és aquest d'aquí al darrere. La casa de Pere el Deverd, construïda a finals del segle XIX. I és que aquí hi estiuejava Àngel Guimerà, i precisament aquí és on va escriure Maria Rosa, una de les seves grans obres. Aquesta plaça on soc ara és la plaça de Cal Valdiró. I aquí és on històricament hi havia la bassa veïnal, que es troba a l'entorn dels 3 primers carrers del poble. Doncs aquesta plaça és també la gran protagonista de la festa referent de Matadepera, la Festa del Pi, que reforça el seu vincle amb la muntanya que els protegeix. Matadepera s'ha despertat d'època, com si fóssim al 1900. Podrem trobar oficis artesanals i diferents parades. Doncs ara que ja he fet una volta pel poble, buscaré algú d'aquí que m'expliqui els seus secrets i saber com és aquesta festa. M'hi acompanyes? El Pi aquest any l'hem anat a robar amb una propietat, no ho hem dit. Fa 50 anys que se celebra aquesta festa. Els nostres avis treballaven tota la setmana al bosc i durant l'any ja vigilaven el Pi que podia anar a la plaça. Llavors el tenien una mica escollit. El Pi a aquelles èpoques tenia un valor econòmic molt important. Per això el anem a buscar de nit, perquè ells el robaven, el tallaven i el plantaven. Avui en dia encara es fa així, seguir la tradició, i el portem de nit per això. El posem un punt determinat, allà en reunim unes 800 persones que fem un sopar, i la veritat és que hi ha un element de germanor molt important. Llavors el Pi el portem a la plaça, és un Pi que pesa 2 tonelades, que fa 25 metres, per tant és un exercici col·lectiu, és l'esforç de tots, en benefici de la festa. No? Això són l'esforç, la música, el foc, la festa, la Mediterrània, això és la nostra essència. El Pi, el que fem, el deixem aquí, reposa tota la nit. Ara, manualment, seguint la tradició, sense grues, l'aixequem a mà, que és el punt, i l'exercici més compromès, i és un moment bastant que fa el compromís. Un concurs de grimpaires, i tècnicament per pujar amb l'escorça no és favorable. La comissió, que se n'han cuidat de pelar-lo. Aquest any la Germandat de Sant Sebastià es va instaurar, es va fundar el 6 de maig de 1900, per tant aquest any fa 125 aniversari. Aquest any vam decidir fer un vol a la plaça, però fixa que també hi ha l'element del foc, del menjar col·lectiu. Jo diria que són sentiments i elements que no es poden comprar, no? I això és el més important. Les germandats que n'hi havia arreu de Catalunya eren unes entitats que d'alguna manera era el que després va ser la Seguretat Social. Tenien la funció de que la gent pagava unes quotes cada mes, i quan hi havia algú tenia alguna malaltia, o inclús amb famílies que es posaven, les senyores de part i els homes tenien un subsidi. Les germandats n'hi han fundades des del 1700 a Catalunya. Llavors, arribat als anys 70, aquestes germandats van fer un impàs, moltes van desaparèixer, en aquest cas Matadepera, hi va haver una gent que crec que amb molt bon criteri la van reconvertir en una entitat cultural i festiva. Concretament, tota la festa del Pi no era de la Germandat de Sant Sebastià, era de la Germandat de Sant Isidre, no? Que és el patró dels pagesos, venint del camp, però la gent va adoptar diferents festes, o sigui, diferents parts d'altres festes, no? Van agafar el compromís i, fins avui. Hola, que bé, molt bé. Escolta'm, és que justament estàvem buscant alguna persona que ens fes d'amfitriona del poble, i jo crec que com a periodista, com a emprenedora, com a pregonera, no? Sí. Jo m'ha emocionat, mira que he fet coses, no?, a nivell professional, però que et diguin de ser pregonera del poble, i més dels 100 anys de la ràdio, era com tot. La veritat és que molt emocionant, sí. Amb una paraula, Matadepera què seria per tu? Potser una paraula no, perquè la paraula seria casa, no? Però per anar una miqueta més enllà, per mi Matadepera és un poble que mira el bosc, no? Que mira la natura, i això, ostres, és un poble que està molt a prop de la gran ciutat, però en canvi jo sempre que és la bombolla, és una bombolla de felicitat per mi, no? Sí, mira, allà hi ha un pic que es diu Montcau,
aquí és la mola, aquesta recuperació de la natura que tant necessitem ara que estem tan enganxats a les pantalles. La festa de Sant Sebastià, la festa del Pi, és... És una festa per reivindicar el que érem, d'on venim, del nostre passat, diríem, arrelat al camp. Recorrem el territori i ens agrada saber paraules típiques, expressions que s'utilitzin només en aquell lloc. Tu me'n podries dir alguna que... Hi ha una expressió que és com ve molt ja que per aquí hi ha moltes masies i hi havia com a l'antiguitat gent adinerada, quan algú és en plan molt consentit diu sembles de Cal Barata. Que representa que és una família, sí, no? Sí, adinerada, llavors sembles de Cal Barata. Regar el matxo, que és anar una mica begut, no? Llavors dic, ahir es va carregar el matxo, no?, per exemple. Hi ha moltes zones que hi ha hagut moltes, li diem paperoles. No sé si saps què són les paperoles. Aquella vermella, no? Sí, que sembla com de paper. Té molts noms. En castellà és amapola, nosaltres li diem paperola. Aquí, mala peça al taler. D'aquestes expressions també les diem molt, però que tenen com influència, diríem, del Vallès i de les zones més tèxtils. I em quedem a la Font de la Fanta. No sé ni quin és el seu nom de veritat, però nosaltres li diem la Font de la Fanta perquè a una festa major de fa molts anys hi van posar Fanta i sortia Fanta realment. Que sàpigues que has passat la prova, perquè Matadepera, com sabeu, ve de pedra i no d'una fruita de pera, i tu has dit perfectament. Tens un 10 de part dels matadeperencs.